per començar. Joan, comencem amb el partit de demà. Aquí es juga, no? El partit després de l'aplaçament de divendres, una mica com l'afronteu, com arriba l'equip? Bueno, l'equip arriba bé, m'agradaria que arribés millor en quant a efectius. És cert que estem tenint una pretemporada una mica complicada en quant a petites lesions que estan fent que bastants jugadors no tinguin una continuïtat amb el que és la pretemporada, però necessitem jugar partits de qualitat. I demà, pues, una mica la idea, parlar que el club, quan el Barça li presenta l'opció de poder aplaçar el partit, diem que sí, precisament perquè necessitem jugar partits de qualitat i el que esperem és jugar contra el millor Barça i amb tots els jugadors. No, pensàvem que no era un partit interessant per nosaltres, amb tot el respecte del món, jugar contra els juniors del Barça, no? Nosaltres esperem demà tindre un partit complicat, tindre un bon partit que ens ajudi a continuar millorant. En aquests últims partits, Joan, que has vist que l'equip que hauria de millorar? Bueno, moltes coses, estem molt verds, també hem jugat partits. Els partits que hem jugat han sigut atípics, amb un ens trobem en un quart, amb l'últim quart, amb jugadors lesionats i amb la falta de lloc interior, i juguem quasi bé amb 5 exteriors contra el Girona dels últims 10 minuts. I el dia del Palau, pues, bueno, jo crec que fem un partit seriós, però també faltaria la veritat si diguéssim que serà una situació normal que la rotació del nostre lloc interior siguin el Toi i el Felipe, no? Que van jugar molts minuts. Aleshores, bueno, ens falta pues, ser-hi tots i estar en una dinàmica més normal del que serà habitual al llarg de la temporada, tot i que aquestes situacions ens serveixen i ens preparen pel que pugui venir al llarg d'una temporada que nosaltres pues, tenim l'experiència de tindre que portar bé situacions com aquestes, no? Tant a nivell de lesions com a nivell de contratemps. Suposo que també és un toc d'atenció, no?, que li va passar ahir a Lleida, per vosaltres i per als jugadors. Bueno, això és una cosa que hem de treballar dia a dia. I és una cosa que aquest club, des que estem els que hi som ara, ho tenim molt clar. I la paraula del respecte a tothom no la podem perdre. Juguem una lliga amb la qual, a la que penses que ets més del que realment ets, et cauen per tot arreu. Aleshores, nosaltres vam viure l'experiència l'any passat a la inversa. Nosaltres vam ser un equip segurament molt poc respectat per la majoria de rivals a l'inici de temporada, i per això pues, també vam sorprendre i vam fer després la campanya que vam fer, no? Nosaltres no ens podem pensar que som el que no hem demostrat a dia d'avui, i si no estem a la mateixa alçada, al mateix nivell de lluita, d'entrega, de concentració que qualsevol rival, tindrem poc a fer. Aleshores, és cert, i n'hi ha dins de l'ambient pues, aquesta idea de que hem fet un planter important. Nosaltres estem contents amb el planter que hem fet, però falta més important, i n'hi ha molts exemples de molts equips amb grans planters cridats a ocupar les primeres posicions que no els hi ha anat bé. Nosaltres volem que ens vagi bé, i sabem que tenim molt treball i que ens falta molt, i que ens falta continuïtat, i que ens falten pues, que jugadors que han de ser importants a nosaltres pues, que puguin trobar aquesta continuïtat amb el dia a dia que fins avui pues, per petites lesions no han trobat. Abans has dit això, que hi havia lesions, que t'agradaria una millora d'efectius. Quins jugadors tens tocats? Bueno, hem tingut el Gerbert parat 10 dies. Tenim a l'Acier que no el podem apretar gaire perquè se li carrega el genoll. Tenim el Marc, que també és dubte per jugar demà perquè té molèsties i no les acaba de treure de la zona més o menys dels adductors. L'Eric va millor, però té una càrrega per la zona dels isquios que també pues, li està portant problemes, i bé, pues, això no ens permet entrenar
com ens agradaria, tot i que el nivell d'entrenos amb els que hi som és força bo i estic força content. Aquest contracte per demà? De la Sierra i el Mar, si són dubtes. Ja tenen la plantilla tancada? No. Estem els que estem. Ja ho veureu, ara quan anem a 20 minuts comencem l'entrenament i som els que som i no n'hi ha més. El qual no vol dir que no esperi que la puguem tancar aviat, però a dia d'avui l'entrenament d'avui al matí érem els mateixos, el de la tarda érem els mateixos, i esperar i evidentment amb la confiança de que aviat estiguem tots. Tema Trias, avui se l'ha vist per Andorra una altra vegada, no sé com està aquest tema. Està pendent de que ell solucioni el seu contracte, la seva situació contractual amb la penya. Tots sabeu que evidentment nosaltres estem a la UA i sí que és cert que n'hi ha contactes, però tot passa i tot depèn que en Jordi i la penya arribin a un acord amb aquesta rescissió del seu contracte. A partir d'aquí, en el moment que això es produeixi, sí que no negarem que nosaltres estem a sobre del tema, que el jugador ha estat a Andorra i que l'hem vist, però tot passa perquè ell pugui deslliurar-se de la seva situació contractual i després ho veurem. Esperarem el que faci falta? No, que faci falta no. Estem esperant perquè estem convençuts que estem fent els passos i estem tenint la paciència que pensem que hem de tenir, però esperar el que faci falta està clar que no ho farem. Si això no soluciona en un terme relativament ràpid, no es pot anar més enllà del que és aquesta setmana ni molt menys.